610, moció presentada pel grup municipal de Convergència i Unió, Ciutadans i Esquerra Republicana més MDC per demanar que tots els departaments de l'Ajuntament disposin d'un tant per cent del pressupost per a l'execució del Pla d'Igualtat. Té la paraula. Hi ha una sola ponent. Sí, bueno, no, després els hi passaré, ens dividiré... Recordin, perquè no passi com abans amb el senyor Martí i el senyor Fortuny, que la intervenció ha de ser compartida amb temps per part de tots els ponents. Senyora Guzmán, té la paraula. Bé, fa pocs dies vam celebrar el Dia Internacional de la Dona, el passat 8 de març, i tots els polítics d'aquesta casa ens vam omplir la boca d'igualtat, vam estar presents als manifests, vam fer un dinar de dones... Bé, el nostre Ajuntament disposa d'un pla local d'igualtat, el qual està molt bé, tot i que en l'últim Consell Rector ens van informar que aquest pla local d'igualtat no es podia dur a terme per manca de recursos humans, econòmics i materials. Bé, nosaltres considerem que l'Ajuntament de Tarragona ha de vetllar per el compliment d'aquest pla local d'igualtat i ha de ser tot un exemple, no només per a treballadors de l'administració, sinó tot un exemple per les empreses privades i tots els autònoms. Mireu, el que demanem amb aquesta moció és que a partir d'ara, de cara al proper pressupost del 2017, hi hagi una partida dins de cada departament d'un tant per cent destinat exclusivament a les polítiques d'igualtat. Per això demanarem els següents acords. El primer és que es faci un estudi previ per part dels tècnics per quantificar quina és la quantia que cada departament pot assumir per dur a terme les polítiques d'igualtat. I per altra banda, el que necessitem és fer un compromís per part de tot el plenari per tal de dur a terme dins del pressupost del 2017 les partides pressupostàries dins dels departaments. Li vull donar la paraula a la consellera Hort de Ciutadans perquè continuï amb la seva exposició. Un moment, que les paraules encara les dono jo. Com que sou coponents, té vostè la paraula, perquè hi ha 3 grups. Vostès també intervenen com a coponents? D'acord. Té la paraula. És molt breument, estem d'acord amb tot el que ha dit la regidora Guzmán. El projecte que vam veure l'altre dia a la Comissió d'Igualtat, del Pla Local d'Igualtat, el trobem que és perfecte, hi ha molt bona intenció, hi ha bons criteris, es treballa en 9 àmbits d'actuació, vulnerabilitat, educació, salut, violència masclista, entre d'altres. El que pensem és que falta recursos humans i sobretot econòmics. Humans perquè només hi ha 5 persones en les quals d'aquestes 5 també treballen per discapacitat i per SIAD, per servei a les dones, i sobretot l'econòmic perquè quan es va aprovar aquest pla local al plenari del 2014 sí que va veure una partida de 12.000 euros destinada a igualtat, però en 2015 va veure 0 euros i en el 2016, en aquest any, hi ha 5.000. En el 2015, clar, portar a terme els diferents àmbits d'actuació és gairebé impossible, no? Llavors, el que voldríem, i ens afegim a la petició de CiU i suposo que d'Esquerra, que no quedi tot en paper mullat, que no quedi en un dia de la dona del dia 8 de març amb bones intencions, però impossible o gairebé impossible de portar-ho a terme, i demanem el mateix, que la partida pressupostària augmenti i sobretot que als diversos departaments de l'Ajuntament es destini un percentatge, depèn del criteri dels tècnics, ja ho treballaríem, destinat a aquest pla local d'igualtat. I jo per la meva part. El senyor Puig té la paraula. Perfecte. Després de fer una apel·lació, ara fem
fem la nostra tasca d'oposició. I en aquest sentit valorem, m'afegeixo al que han dit les meves companyes, valorem molt favorablement l'existència d'aquest pla, la intenció de voler-lo implementar, però creiem que tenim una proposta que en pot millorar aquesta implementació, i és que s'hi afegeixin uns objectius de tipus operatiu. El pla té uns objectius generals, específics, àmbits d'actuació, accions, indicadors, però hi falta un detall que relacioni les accions amb els indicadors per saber cap on anem. És el pas que faria que passéssim de la fase de les bones intencions a la fase del compromís explícit. La intenció quina és? La intenció és que ens puguem respondre a cadascuna de les accions o dels objectius més concrets que disposa el pla, si s'ha assolit o no s'ha assolit, o en quin grau s'ha assolit. I aquesta pregunta no té resposta a hores d'ara en la seva majoria de les accions. Per què? Perquè ens presenten quins són els indicadors, per exemple, formació, cursos de formació, i ens presenta quina és l'acció. Fomentar la formació de gènere amb les entitats de Tarragona. Però no sabem si amb una sola entitat ja donaríem per satisfet l'objectiu, hem de fer un curs de formació per cadascuna, la meitat és igual. Nosaltres el que proposem és que sigui la Comissió d'Igualtat, des d'una perspectiva tècnica, que faci una proposta d'operativització d'aquestes accions per tal que puguem passar a una fase més explícita i concreta. I som optimistes perquè és un tema que vam parlar a la Comissió d'Igualtat i va haver-hi al voltant d'aquest tema un consens generalitzat que era una aportació que era valuosa en aquest sentit. I res més, simplement. Grups que desitgen intervenir en fase de debat. La senyora Sentís té la paraula. Potser hauria d'haver demanat explicació perquè de fet és el que vull fer, explicar per què votaré que sí. No, ho explico ara i ja està, ja ha acabat. Per què votaré que sí? Votaré que sí perquè bàsicament hi estic d'acord amb la voluntat que expressa aquesta moció, que és de dotar de més pressupostos a les polítiques d'igualtat de l'Ajuntament de Tarragona, que crec que calen. Dit això, mirat el que són els acords i el plantejament d'aquesta moció, la veritat és que trobo que valdria la pena que li haguéssim donat un tom i ho haguéssim treballat d'una altra manera. Primer, perquè a partir del que es parla a comissions, desenvolupar comissions que també serveixen per treballar i per acordar coses que evidentment no pots tirar cap enfora, que les acordes dins, però que també és una manera de treballar en aquest Ajuntament. Vull dir, en un Ajuntament no es treballa només fent mocions, es treballa d'unes altres maneres i algunes són en comissions, tranquil·lament, en despatxos, i aquí es barregen diferents coses. Per començar, un tema amb el que estic d'acord, sempre he estat d'acord i per això acabo votant que sí, perquè al final has de prendre una decisió que puguis explicar. El tema del pressupost sobre el que necessita l'Ajuntament pel Pla d'Igualtat és un tema que en principi el que s'ha de fer és batallar-ho, no aprovar-ho per moció, que ja sabem que les mocions a la pràctica no impliquen que després el pressupost ho reculli, és batallar-ho quan tens la discussió dels pressupostos, que és quan ho hauríem d'haver fet, i alguns ho han fet i altres, si no ho han fet no passa res, ja ho farem al proper pressupost que hi serem a temps. Però que ho agafo com a compromís, ho farem pel proper pressupost, intentar que s'incrementi el pressupost d'igualtat. Però quan parlem del pressupost d'igualtat, a veure, podem parlar només de la part que hi dedica l'Ajuntament, però tinguem en compte que també moltes de les coses que funcionen aquí es fan a través del contracte programa amb la Generalitat, i que també són els diners del contracte programa de la Generalitat el que en un moment donat necessiten un increment per fer polítiques d'igualtat. I altres coses, com que també al final el municipi, no és directament una qüestió que depengui del municipi, però que sí que afecta a les ciutadanes de Tarragona, moltes de les competències les té la Generalitat i la Generalitat està retallant en polítiques d'igualtat i en polítiques de prevenció de la violència de gènere, etc. És igual, no hi vull entrar ara en aquest tema. D'altra banda, hi ha alguna sèrie de coses que presenten com a acord que jo penso que li hauríem d'haver donat un tom. A veure, aquí s'esmenta de repartir el pressupost d'igualtat entre diferents departaments. Això li hauríem de donar un tom i parlar amb els tècnics quina és la millor manera de fer-ho, perquè depèn. El que necessitem és tenir unes actuacions transversals d'igualtat. Però, per exemple, aquí es fa esment d'educació, formació, salut, treball, serveis socials, esports. Home,
Jo penso que un dels departaments cabdals per fer accions d'igualtat és urbanisme. I segurament no necessita pressupost per fer-ho, sinó simplement amb la seva manera de funcionar, amb la mateixa concepció del que són els espais i el que és l'urbanisme, tenir present totes aquelles coses que dins de l'urbanisme afavoreixen la igualtat. Això és un camp que s'hi ha de treballar, però que en principi no necessita una dotació pressupostària per urbanisme, però que sí que és molt important que es tingui en compte. Vull dir que no tots són campanyes, que moltes vegades és imbrincar tot l'Ajuntament d'aquesta mirada transversal sobre la igualtat. Això d'una banda. I després una altra cosa, a veure, tenim un pla que està fet. És el pla mateix el que ha d'incorporar objectius, quantificar-los i mirar la manera en què s'ha d'avaluar aquest pla. Si no ens agrada el pla, si el volem canviar, diguem que el volem canviar, però dir que volem incorporar, a més a través d'un òrgan que és polític, que és aquest ple, determinats indicadors i maneres de fer el pla, amb un pla que ja està funcionant i que a més sí que els incorpora, una altra cosa és que ens agradin o no ens agradin, tècnicament no és gaire, com ho diria, efectiu. Vull dir, que consti, voto que sí perquè estic d'acord en augmentar el pressupost, voto que sí perquè penso que evidentment aquest Ajuntament ha de fer molt més per polítiques d'igualtat, però per una altra vegada potser valdria la pena que hi ha coses que potser les podem treballar abans en comissió, les podem treballar i quan les tinguem més madures, més desenvolupades, aplicar-les d'una manera que sigui molt lògica. Entre altres coses perquè, a veure, siguem sincers, aquí nosaltres som polítics, no som tècnics, i hi ha moltes coses que necessitaríem consultar amb els tècnics abans de passar-les pel ple i aprovar-les políticament. I ho deixo així, ja està. Senyora Estrada, té la paraula. Gràcies. Doncs nosaltres votarem que sí en aquesta moció, perquè a més és una moció que quadra perfectament amb la que abans presentàvem i quadra també que fins i tot en els punts 8 i 9, doncs el 8 ja parlava de cercar la transversalitat en tots els departaments i conselleries, buscar la complicitat també dels consellers i conselleres, vull dir, no només es tracta d'enfocar-ho des del punt de vista de les professionals que treballen, sinó també de buscar la complicitat dels càrrecs polítics i també en el 9è punt demanàvem també un increment de pressupost. Per tant, nosaltres votarem que sí, ens hauria agradat que s'hagués fusionat tot, demanem disculpes perquè és veritat que abans el que comentava el grup municipal d'Esquerra, que efectivament alguns grups municipals ens vau dir que sí a fusionar les diferents mocions, vull dir, va ser més aviat per part de l'equip de govern que no es va acabar de veure clar això. Bueno, el que nosaltres volíem comentar d'aquesta moció és que per començar ens sembla correcte, però pensem que l'objectiu hauria d'anar més enllà. És a dir, no es tracta tant que a les diferents àrees això es vegi com un pedaç, com un apèndix, sinó que s'adopti una perspectiva que efectivament sigui transversal i que sigui tots els dies de l'any. Clar, això costa. I un dels objectius del Pla d'Igualtat de l'Ajuntament hauria de ser acabar arribant a adquirir aquesta perspectiva de transversalitat en tots els àmbits i, insistim, que també es donés per part dels consellers i conselleres. Clar, això ho podem veure a urbanisme, com deia la senyora Santís, però també ho podem veure a mobilitat, ho podem veure des del punt de vista educatiu, ho podem veure fins i tot a comerç, ho podem veure en via pública i ho podem veure sobretot a serveis socials o de manera especial a serveis socials. Nosaltres pensem que a nivell municipal es poden fer moltes coses i així ho vam manifestar a l'octubre o al novembre, no recordo massa bé, quan amb una moció presentada pel grup del Partit Socialista nosaltres vam dir que quan s'instava la Generalitat a desenvolupar tota una sèrie de polítiques, d'acord, correcte, hi estàvem d'acord, però que a nivell municipal es podien estar fent moltes coses. La situació en la que ens trobem avui en dia les dones, si parlem de desigualtats podríem tenir un discurs que superaria àmpliament els 5 minuts, però nosaltres voldríem posar èmfasi sobretot en el que és la pedra angular del patriarcat en el sistema capitalista, que és justament la responsabilitat que hem d'assumir gairebé de manera exclusiva de les tasques reproductives al conjunt de dones. Clar, què passa? Doncs que quan assumim això de manera
gairebé exclusiva, això no és per amor a l'art, sinó que forma part d'una socialització, d'una educació que anem rebent de manera informal, de manera formal, a través dels mitjans de comunicació. I nosaltres volem emfatitzar que des de l'Ajuntament es podria treballar per tal de superar o per tal de combatre el que considerem que és la qüestió clau en la desigualtat de gènere, que és aquesta sobrecàrrega de tasques reproductives. Com? Doncs d'una banda amb la conscienciació, vull dir, hi ha tot el projecte de coeducació que és interessant, però que pensem que hauria de dotar-se de molta més de molts més recursos per tal d'arribar a molta més canalla, però també hi ha, i això aniria encarat al repartiment de les tasques reproductives entre homes i dones, però també hi ha una altra qüestió que és la socialització de les tasques de cura. I aquesta socialització de les tasques de cura és la que nosaltres pensem que si es desenvolupés una política feminista entre tots els àmbits de l'Ajuntament, i vull enfatitzar una cosa que a vegades la gent no té massa clara, el feminisme no és el contrari del masclisme en el sentit de voler la supremacia masculina, en tot cas això, de voler la supremacia femenina, en tot cas això seria femallisme, sinó que la política feminista el que vol és aconseguir una igualtat en tots els àmbits entre les dones i els homes. Per tant, nosaltres pensem que aquesta moció és un primer pas per tal d'aconseguir que des de l'Ajuntament de Tarragona es pugui vetllar per tal d'aconseguir socialitzar les tasques de cura, cosa que aniria començant per el que és un increment de les llars d'infants i reduint el seu cost, però també passaria pel que és més centres on poguessin portar a les persones grans, on poguéssim també portar la canalla i això pogués ajudar a complementar el que són les tasques dins de l'esfera productiva. En definitiva, només volem donar un toc d'atenció al fet que des de l'àmbit municipal es poden fer moltíssimes coses per tal de continuar avançant en el que és la socialització de les tasques de cura. Passaríem doncs a votació aquesta moció, si no hi ha més paraules en fase de debat. Senyor secretari, vol procedir a la votació? Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida? Sí. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya? No. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular? Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió? Sí. Grup Municipal del Partit Popular? No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya? Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona? Sí. Ara. Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya? No. Per tant, es rebutja la moció. Per 13 vots en contra, 12 vots a favor. En tot cas, els demano... I una abstenció, perdó. I una abstenció. Els demano, senyors portaveus, que treguin les coses aquestes i així veurem si està vermell o no està vermell, perquè com que repetim diverses vegades les votacions, ja sé que això es fa per higiene, però, vaja, com que som els mateixos i estem tots bé... D'acord? Grups que desitgen intervenir amb explicació de vot, que serien els ponents, el Partit Popular, Unió Democràtica i el PSC. No? Doncs la senyora Guzmán té la paraula. Bé, no entenem molt bé com és que l'equip de govern no vota a favor d'aquesta moció. Suposo que ara en la seva explicació de vot ens faran 5 cèntims d'aquests motius. L'únic que demanàvem era que l'equip de govern, que l'Ajuntament s'involucrés de debò en les polítiques d'igualtat i no només el dia 8 de març, que treballés i fes efectiu el pla local d'igualtat, que està molt bé però sense diners no es pot fer. I, bueno, em sap molt de greu que hagin pres aquesta decisió, ja ens explicaran quins són els motius, perquè han de ser prou forts per votar en contra d'aquesta moció. Gràcies. La senyora Ors té la paraula. Gràcies. Només dic que
a la senyora Santís que sí que no fa molt de temps que estem aquí a l'Ajuntament, però això no significa que no treballem als despatxos, perquè a les comissions sí que s'ha de treballar, i així ho fem, crec que tots ho fem així. El que passa que per molt que treballem a les comissions, si no tenim part econòmica per portar-ho a terme, crec que és gairebé impossible, per molt que treballem a les comissions i per moltes coses que fem allà. Llavors, i per un altre punt que has dit era que tindríem que parlar amb els tècnics perquè nosaltres no ho som, però és que en el primer acord que demanem és un estudi previ per part dels tècnics. Jo no he dit mai, i suposo i la meva companya, la senyora Guzmán, ni el senyor Puig, no hem dit que nosaltres farem aquí un pla local i no sé què, no, aquest pla local ja porta del 2014 i porta un parell d'anys, sí que té, com he dit abans, punts molt valorables, però no es poden portar a terme, i en les comissions, per molt que treballem, això no es pot tirar cap endavant. I a mi també m'ha sorprès que l'equip del govern no faci recolz ni suport en aquesta moció, ja que suposo que és una millora per tot. Gràcies. Gràcies. El senyor Puig té la paraula. Sí, bé, la senyora Santís ha dit que el fet que es mentéssim que calien uns objectius operatius era fer de tècnics. Fer de tècnics seria si nosaltres proposéssim quins han de ser aquests objectius operatius, en quin percentatge s'han d'incrementar determinades accions i determinats indicadors. No hem fet això, simplement vam fer una proposta que tècnicament va ser entesa i res més. Jo crec que té tot el sentit del món. El que volem és dotar de concreció el pla, i això, al meu entendre, no és voler un altre pla com vostè ha suggerit. Per mi, un exemple de voler un altre pla seria proposar que es facin no sé quina mena d'accions que no inclouen el pla relacionades amb l'urbanisme, com ha fet vostè. Això sí que és voler un altre pla. El que jo he proposat precisament era voler aquest pla i voler donar-li concreció per facilitar-ne la implementació, i crec que està bastant justificat. Entre altres coses està justificat, i en la línia del que havia comentat abans, perquè si no hi ha uns objectius operatius que no m'ho invento jo, sinó que formen part de la majoria de plans que es desenvolupen, i ho sé perquè n'he fet, els objectius operatius, i estic parlant jo ara, si em permets, els objectius operatius serveixen perquè els grups polítics després no s'esbatussin en la interpretació dels resultats, sinó perquè hi hagi un cert consens en la interpretació i en la valoració del que s'ha aconseguit i el que no s'ha aconseguit i en quin grau s'ha aconseguit. Això jo crec que ens ajuda a tots plegats a avançar, i precisament va en la línia de creure'ns aquest pla i de voler-lo implementar, però no hem guanyat, això és així. La senyora Santos té la paraula. Gràcies, president. Jo de debò, senyora Cristina Guzmán, deu ser dur tenir que fer l'exposició d'aquesta moció quan minuts abans el seu company de grup ha tirat de vella insuportable amb una companya de consistori, i això també són polítiques d'igualtat. Miri, ara li explicarem per què hem votat que no. Hem votat que no perquè sembla que vostès s'han agafat el que seria un hipotètic acte de la reunió del comitè rector del Pla de Polítiques d'Igualtat i han decidit amb això, malinterpretant el que es va parlar ja, fer una moció. Una moció que els hi torno a explicar, perquè es veu que no, els va quedar clar en aquella reunió, que la implementació del Pla d'Igualtat no és que necessiti de partides pressupostàries a la resta de conselleries, sinó que es treballa amb la resta de conselleries. Això sense implicar partides pressupostàries. Treballem, i vostè, jo no l'he interromput, senyora Cristina Guzmán, treballem amb cultura amb la campanya de Santa Tecla sense violència, per exemple, aprofitant recursos del Departament de Cultura, o amb treball amb els programes paritaris d'ocupació, i això no necessita partida pressupostària, ja es fa, amb educació, amb els programes de formació a l'escola sense partida pressupostària perquè ja està, amb salut, amb la xarxa de família cuidadores, sense partida pressupostària que tinguem que afegir perquè ja està. I ara és que em sembla estrany, com diria Josep Maria Prat, sembla que ens acordem de Santa Bàrbara quan plou només, no? Si m'ho permeten, perquè, escolti'm, em sembla estrany aquest estrany interès que demostren els tres grups que han fet aquesta moció per demanar inversions en polítiques de dones, interès que per cert no van demostrar a l'hora de demanar partides
d'augment als pressupostos quan tocava fer-ho. Hi van haver-hi altres peticions, algunes d'elles que realment a mi em van sorprendre que es fessin i que potser ningú pensés comparativament que això podia ser una mica més important. De totes maneres, també dir-los que això potser no toca. Les partides pressupostàries s'han de debatre quan es debatin els pressupostos i llavors allà podrem fer totes les aportacions que suposo estimin oportunes i jo, de debò, com a consellera d'aquesta àrea estaré encantada de comptar amb tots els recursos possibles. Gràcies.